En només 7 anys des de la seva publicació, Red Dead Redemption 2 ja ha passat a la història dels videojocs. No són pocs els que el qualifiquen com a obra generacional, com a una de les més ambicioses i profundes del mitjà, o directament com el millor videojoc de la història. Sabeu, jo també penso que aquesta és una de les millors obres que he experimentat, no a l'àmbit dels videojocs, sinó de l'art en general. Però més enllà de valoracions categòriques i de comparacions superlatives, penso que si de debò volem reconèixer la grandesa d'una obra, cal fer-ho a través d'una anàlisi rigorosa, d'estudiar i comprendre el seu missatge i les eines de què es val per expressar-lo. I Red Dead Redemption 2 mereix aquest tipus d'anàlisi. L'art és sensorial, clar, però també és un mitjà complex amb un llenguatge propi. És legítim sentir que una obra és bona quan l'experimentes, però també és lícit aturar-se i preguntar-nos si aquesta sensació es correspon amb la realitat. Aquest vídeo pretén parlar dels diferents relats que construeixen el missatge de l'obra, i la seva aportació particular al western i al mitjà dels videojocs. Tot això a través de l'estudi dels seus temes, mecàniques i influències. Ara que ja hem esclarit això, endavant amb el vídeo. Red Dead Redemption 2 és un western, cosa que implica certes temàtiques associades al gènere, i així és. Però aquesta és una obra multitemàtica. Les seves trames, temàtiques i leitmotivs convergeixen entre elles per a construir una revisió del gènere del western i l'episodi històric que retrata. Així que Red Dead Redemption 2 pretén entregar-nos una obra sobre la fi del salvatge oest, sobre la violència, l'excepcionalisme americà, la relació entre la natura i la civilització i, tal i com indica el títol, la redempció. Per a assolir-ho, l'obra es val d'un complicat reguitzell de personatges, localitzacions, mecàniques, trames i subtrames que convergeixen entre ells. Les seves influències són moltes, però al capdavall, igual que la primera entrega de la saga, Red Dead Redemption 2 és un western crepuscular. És a dir, una història sobre les ombres i l'ambigüitat moral del Wild West. Al western clàssic, els protagonistes acostumen a ser homes forts i de moral inqüestionable, herois que representen l'arribada de la civilització a terres salvatges. A Red Dead Redemption 2 comencem la història com a membres d'un grup de proscrits que fuig del que segurament ha estat el seu episodi més sanguinolent. No hi ha honor ni grans presentacions, simplement un grup de fugitius que intenta sobreviure a una tempesta mentre s'acomiada dels seus morts. Fins i tot, quan la banda rescata una dona d'un grup de bandits que havia capturats a casa i assassinat son marit, no hi ha espai per a la glòria. Un dels membres de la banda intenta violar-la i fugiu de l'escena mentre el foc engoleix la casa i amb aquesta tots els records del que, fins aleshores, era la vida d'aquella dona. Tot això mentre Outlaws from the West, un dels temes principals del joc, remata el conflicte tonal de l'escena, amb aquella melodia ascendent que cau de forma sobtada i no es pot sublimar. Així són els personatges que protagonitzen aquesta història. No són herois virtuosos ni dolents irredimibles. Són les circumstàncies les que guiaran els seus actes. I les seves circumstàncies són complicades. D'entrada, la banda de Van der Linde està formada per gent de tota mena. Homes i dones, avis i nens, blancs, negres, mexicans i mestissos, tots amb un punt en comú. Són marginats. Provenen dels estrats més desfavorits de la societat. El grup protagonista no està format per personatges idealitzats, més grans que el món que els envolta. No, més aviat al contrari. Professen un recel constant per la societat perquè aquesta els empès als marges. Són els fills bastards del sistema i, com a tal, han de viure a la clandestinitat, condemnats a una vida ambulant, sense arrelar enlloc. Fet que reforça la seva actitud destructiva. Si no arreles enlloc, és molt fàcil menysprear la vida humana. Però com fas per arrelar amb aquest estil de vida tan destructiu? La banda d'en Van der Linde està condemnada a aquest cicle de destrucció i clandestinitat. Com ja he dit, però això no vol dir que encarnem els dolents de la història. Red Dead Redemption 2 no va d'això.
Potser la banda d'en Van der Linde està formada per assassins, lladres, estafadors i usurers, però els Pinkerton foren una màfia legal que a aquesta època es dedicava a reprimir i assassinar sindicalistes. Els O'Driscoll són uns assassins amb encara menys escrúpols que els protagonistes, i en Leviticus Cornwall és un magnat del petroli i el sucre. La decadència remintola a través de tots els aspectes del joc. Els diferents temes reforcen aquesta idea: la malaltia del personatge, els darrers moments de la banda, la fi del salvatge oest, el tombant del segle XIX, la industrialització i l'extermini dels indis. Tot remet a aquesta idea de la decadència i la fi d'una època. I el món que se'ns presenta no és aliè a aquesta idea. Al llarg de tot el joc trobarem edificis i pobles abandonats, vestigis d'èpoques passades, des de pobles fantasma fins a camps de batalla de la Guerra Civil. A la majoria de casos, aquests estan totalment aïllats i despoblats, excepte en algun cas en què són fets servir com a bases per les poques bandes de proscrits que poblen el territori. Els mateixos protagonistes fan servir aquestes runes com a campaments. El primer campament de la banda es troba a Coulter, un poble miner del boom de l'or que fou abandonat només Déu sap quan. Més endavant, la banda s'apropiarà d'una antiga hisenda esclavista en mans d'una altra banda de proscrits. Després, un antic poble de pescadors abandonat i, finalment, una cova que era l'amagatall dels Murphy Brothers, una banda de bandits i assassins. Si explico això és perquè el fet que els protagonistes vagin de runa en runa no només té sentit amb la seva situació com a criminals a la fuga, sinó que explica com els personatges accepten aquesta decadència, fan d'ella la seva llar. I és que el viatge de la banda és precisament un de decadència i de decisions qüestionables. Ja des de les primeres hores cometem actes com ara cobrar deutes a cops de puny o assassinar desenes de persones per a rescatar un dels membres de la nostra banda. Realment, això no és res nou. Un dels punts de la gran majoria de jocs de Rockstar és que ens posen a la pell de criminals i assassins, però si a la saga GTA aquesta posició és obviada, a Red Dead Redemption 2 esdevé un dels conflictes morals dels protagonistes. Dins del grup hi ha una sensació constant de decrepitud. Fa la impressió que els mateixos personatges siguin conscients que viuen en directe els seus últims dies, tot i que alguns no s'atreveixin a admetre-ho. Des del començament, l'Arthur i els seus no deixen de repetir que el món que ells coneixen està canviant, que la societat ja no els vol, però el que podria ser una oportunitat per fer mitja volta i recapacitar acaba esdevenint una fugida endavant que només pot retardar l'inevitable. La banda de Van der Linde està condemnada, ja ho deixa clar la introducció del joc. La veritat és que ells mateixos claven un cargol sobre el seu taüt amb el seu estil de vida. No només causen destrucció i patiment allà per on passen, sinó que són ells els que capturen i assassinen els últims proscrits i bandes criminals que, com ells, malviuen esperant que arribi al final. A més, podem fer de caça-recompenses i portar davant les autoritats altres bandits. L'Arthur participa en la destrucció del món que tant diu anhelar. You know, nothing means more to me than this gang, the bond we share. It's the most real thing to me. I would kill for it, I would happily die for it. But in spite of all of that, I would have easily left you here to rot if Charles hadn't stopped me. I don't believe a word of that, Arthur. Get him out of here. I és enmig d'aquesta contradicció que se'ns presenta el protagonista de la història. L'Arthur Morgan és un personatge atípic per a Rockstar. La majoria dels seus personatges són molt més directes i arquetípics, des del mafiós sense escrúpols a la Tony Montana fins a l'expolicia deprimit i drogadicte que va perdre la seva dona a un tràgic accident. L'Arthur Morgan és un personatge de contrastos i el seu desenvolupament es cou a foc lent. No comencem a fer-nos una idea de qui és i dels seus matisos fins havent entrat al capítol 2. L'Arthur és presentat com un home dur, capaç de robar, atonyinar i assassinar. Un home que no dubtarà a fer servir la intimidació i la violència per tal de protegir la seva banda, allò a què es deuen cos i ànima. Però rere aquesta façana d'home d'acció hi ha una persona introspectiva i dubitativa. L'Arthur té una visió pròpia del món, un aspecte que, de nou, no és habitual a Rockstar. Els GTA i el primer Red Dead Redemption posen els seus protagonistes d'encàrrec en encàrrec durant tota o la major part de la història, però ho fan en pilot automàtic. El seu rol com a esbirro és obviat, forma part del disseny del joc. A Red Dead Redemption 2, no. Si fem encàrrecs per als altres, s'entén dins la narrativa, ja que la banda és la família de l'Arthur. Però fins i tot quan l'Arthur acaba acceptant les missions dels altres, res l'atura d'expressar la seva opinió, cosa que fa constantment, sobretot a través del seu diari. A través d'aquest descobrim que el que semblava ser un altre pinxo més sense cervell ni consciència resulta ser un home profundament sensible i turmentat. Estem parlant que aquest mateix senyor... Well, maybe when your mother's finished mourning your father, I'll keep her in black, on your behalf. You think on that, boy? Escriu al seu diari les inicials de la dona que estima amb un cor, com un adolescent enamorat. A aquest mateix diari descobrim que l'Arthur dibuixa. I prou bé. Aquest no només ens obre les portes al món interior del protagonista, sinó que ens fa formar part del seu viatge.
M'explico. El diari de l'Arthur es va omplint a mesura que avancem al joc. Quan cacem un animal, recol·lectem ingredients o descobrim algun secret, veiem com l'Arthur treu el diari i ho anota o ho dibuixa. D'aquesta manera ens fem nostre el progrés de l'Arthur. La història del personatge no avança únicament a través de les missions principals. Tot el que fem i veiem és la història del protagonista. Potser l'Arthur no és un avatar del jugador, però nosaltres interpretem la nostra versió del personatge. La nostra relació amb l'Arthur és complicada. El controlem tant quan assalta trens, assassina i roba diligències, com quan va a la cantina a jugar al pòquer o quan porta en Jack a pescar. L'Arthur potser és un bandit, un lladre i un assassí, però abans de tot és humà, amb totes les seves llums i ombres, amb els seus interessos i aficions i la seva manera de veure el món. I cal dir que és un personatge molt sensible, amb uns principis i una manera d'interpretar el món molt marcada. Les seves condicions materials, però, l'han animat a acceptar i reproduir el món de misèria que l'envolta. Però això no vol dir que ho faci de bon grat. Això també l'allunya de la majoria de personatges de Rockstar, que sovint accepten el món que els ha tocat viure sense cap protesta. Al capítol 2, la banda arriba a Valentine, un petit poble proper al seu campament. Allà coneixem en Thomas Downs, un home escanyolit que recapta donacions per a la caritat. En cert moment de la història, l'usurer de la banda, Leopold Strauss, encarrega l'Arthur anar a cobrar els deutes d'un granger. Quan l'Arthur arriba a la granja, es troba en Thomas Downs, de nou, ara visiblement més feble, emmalaltit i només Déu sap si sobreviurà un altre hivern. És evident perquè una persona com en Thomas Downs demanaria un préstec a una rata com l'Strauss. Si amb prou feines pot mantenir-se dret, ni en parlem de portar endavant una família. L'Arthur, que no és ni idiota ni un mal ànima, veu això. Ell mateix explica al diari com odia la feina de l'Strauss i haver d'aprofitar-se de les desgràcies dels altres. Però això no l'atura de tonyinar aquell pobre home i seguir fent els encàrrecs que li manen. Ser conscient que el que fas està malament no és gaire millor que fer-ho sense pensar-hi. Però per molt qüestionables que siguin les seves decisions, el joc aconsegueix que connectem amb ell. Perquè, com ja he dit, l'Arthur és moltes coses, però sobretot és humà, com tu i com jo. I com ens passa a nosaltres, la vida de l'Arthur és resultat d'una equació entre el complicat reguitzell de circumstàncies que se li ha donat i el seu petit marge de decisió. I tot i les distàncies, és molt fàcil veure't a tu mateix reflectit en els seus conflictes. Potser hi ha molts altres videojocs amb mapes de més quilòmetres quadrats, però el món de Red Dead Redemption 2, independentment de les xifres, se sent enorme. I si se sent així és per la jugabilitat. A Red Dead Redemption 2 el moviment predeterminat és caminar. Si volem córrer o esprintar hem de prémer un botó. Mentre que a l'Skyrim, per exemple, el moviment predeterminat és córrer. Pot semblar una collonada, però aquesta decisió de disseny determina la nostra relació amb el món del joc. L'aposta de Rockstar és transmetre una sensació d'immensitat a través de la immersió, és a dir, de la jugabilitat. Així que el videojoc compta amb un bon nombre de sistemes mecànics que ens integren al món que proposa. El que vull dir és que si la trama va de cowboys al Wild West, el gameplay també va de cowboys al Wild West. I pot semblar evident, però us sorprendria la quantitat de videojocs que es contradiuen a ells mateixos. En fi, a Red Dead Redemption 2 faràs moltes coses, però bona part del temps te'l passaràs al campament. Els campaments són un dels principals punts del joc. No són només una localització, sinó que també amaguen mecàniques pròpies. Al campament podem dormir, canviar la nostra indumentària, accedir a l'armeria, afaitar-nos o jugar a jocs de taula amb els nostres companys. Els campaments, a més, tenen tot el sentit del món dins la narrativa, on si no, viuria una banda de prosquits que rebutja el món que l'envolta. Però la intenció dels autors no és únicament que el campament sigui la nostra llar, sinó que així ho sentim. I un dels principals mitjans per aconseguir-ho és fer que els personatges estiguin vius. Els personatges tenen interaccions entre ells, parlen dels seus temes i interessos, fan feines per al campament i, fins i tot, interactuen amb tu. No només et donen missions com a la resta de jocs de Rockstar, sinó que et conviden a seure i parlar. Et donen notificacions, et conviden a fer activitats amb ells i et demanen favors totalment opcionals. Si ets fora uns dies, ho comentaran. Potser fins i tot van a buscar-te. Si tornes al campament brut i fent pudor merda de cavall, també hi reaccionaran. Rockstar pretén que els campaments no només siguin el lloc al qual tornem quan acaba el dia, sinó un espai viu i dinàmic al marge de nosaltres. Els personatges parlen i tenen interaccions entre ells sense necessitat que tu t'hi aproximis. És molt habitual perdre't més d'un esdeveniment perquè s'intercalen amb d'altres i només tens prou ulls i orelles per a un. Això, d'entrada, pot semblar fruit d'un mal disseny perquè, de vegades, ens perdrem informació, però jo ho trobo totalment intencional. Com ja he dit, el campament té vida pròpia.
no és un aparador que només s'activa quan ens hi apropem. Així que si l'objectiu és donar-li vida al món del joc, té tot el sentit del món que l'equip de Rockstar hagi escrit, animat, programat i posat veu a desenes d'interaccions i esdeveniments sabent que no podràs parar-li atenció a totes. Vull dir, estem parlant del mateix estudi que ha decidit que els testicles dels cavalls s'encongeixin o s'expandeixin en funció de la temperatura. Com ja he dit, el protagonista viu en comunitat, i ja des del començament el joc ens anima a proveir-lo amb queviures. També podem invertir per a millorar el campament i que les reserves durin més i siguin més variades. Però això no tracta únicament de sobreviure, i si li portem materials en Pearson, el cuiner, pot construir millores estètiques per al campament. No som al mig del trajecte, de camí a casa. El camí és casa nostra, així que té tot el sentit del món intentar sentir-se tot el còmode possible entre aquestes 4 tendes. Però per a invertir al campament calen diners, i l'Arthur pot guanyar diners de moltes maneres, però totes són lentes i tedioses i no paguen gaire, així que la norma és anar amb el just per a sobreviure. És a través dels treballs amb la banda, però que fem diners de debò. I això és molt important perquè, més enllà d'explicar-ho amb diàlegs, el videojoc ens està mostrant la relació de dependència de l'Arthur amb la seva banda a través de les mecàniques jugables. Fa no gaire he parlat dels personatges, però de debò contribueixen molt a donar-li vida al campament. A l'inici del joc, la banda està formada per 24 membres, tots ells amb una personalitat i orígens únics. I, sovint, aquestes diferències es manifesten a la jugabilitat i a la trama. Per exemple, en Charles participa plenament a les activitats criminals del grup, i diguem que no és precisament un ciutadà exemplar. Però com a membre més recent del grup, els seus interessos i visió del món es diferencien bé dels de la resta. En Charles mostra fàcilment la seva personalitat a través de la seva indumentària i amb certs detalls com ara que la seva arma predilecta sigui una escopeta retallada, però aquestes diferències es manifesten també a la narrativa. Per exemple, a la primera missió amb ell ens ensenya a caçar amb arc i fletxes i té tot el sentit del món que sigui qui ho faci, ja que va créixer amb els natius. En cert moment de la història ens demana ajuda per a perseguir uns caçadors furtius que han assassinat desenes de bisons per a vendre les seves pells. Un altre element que el lliga amb els seus orígens. El bisó era un dels animals més venerats pels indis de les planures americanes, i aquests promovien un estil de vida respectuós amb la natura. En Charles té els seus propis principis i interessos. No és casualitat que acabi deixant la banda per ajudar els natius de la reserva Wapiti. La relació del personatge amb la violència també se'ns és explicada a través de les mecàniques. A diferència del GTA i el primer Red Dead Redemption, en què disposem en tot moment de totes les nostres armes, a Red Dead Redemption 2 les úniques armes que portem sempre amb nosaltres són les pistoles. Si volem ampliar la nostra capacitat de foc, podem afegir un parell d'armes llargues, però les hem d'equipar des del nostre cavall, on roman la resta del nostre arsenal. Això és un canvi de disseny molt més profund del que pot semblar. Si abans eres un arsenal ambulant, ara has d'aturar-te i decidir amb quines armes vols afrontar cada situació. Deixes de ser un exèrcit d'un sol home i esdevens un soldat amb límits. A més, les armes es fan malbé amb l'ús i perden potència i precisió, així que has de supervisar-les de tant en tant i netejar-les amb oli o pagar un venedor d'armes perquè ho faci per tu. En aquest cas, les armes esdevenen una eina i, com a tal, cal procurar el seu manteniment. A altres jocs amb armes de foc, com ara el Call of Duty, sempre anem equipats amb les dues armes a les quals tenim accés. No podem enfundar-les, i té sentit amb el seu disseny de joc. Per què voldries portar les mans lliures si tots els nivells del joc són batalles campals? Aquí, l'arma és una extensió del jugador, com una extremitat més. A Red Dead Redemption 2, en canvi, les armes són un recurs per superar obstacles. I el cas és que, sí, molt sovint acabarem a trets. Però cal dir que, si ho compares amb altres entregues de Rockstar o del gènere de l'acció en tercera persona, gairebé no hi ha combats. La violència de Red Dead Redemption 2 és la més visceral de Rockstar des de Manhunt. Els enemics no són esponges, com sovint passa a molts shooters. Els personatges senten cada impacte i cada tret. Els cadàvers sagnen molt i mostren les seves ferides de bala. Si disparem un enemic a la cama, segurament perdrà l'equilibri i caurà. Si els llancem dinamita a manera de granades, segurament l'explosió els amputarà alguna extremitat. I depenent de la part del cos i de l'arma que fem servir, alguns enemics cridaran de dolor abans de morir definitivament. Que sigui visceral, però, no vol dir que sempre sigui desagradable. La veritat és que el combat a Red Dead Redemption 2 és divertit. El joc ens dona un munt d'armes i mètodes diferents, així que podem aprofitar les mecàniques per a ser creatius. A més, algunes de les vegades que encertem un tret a la zona vital d'un enemic, una càmera lenta mostrarà com la bala el fulmina. L'Arthur és un pistoler expert, així que Rockstar vol que ens sentim poderosos quan el controlem. I hi ha qui pensa que aquesta decisió mecànica genera una dissonància ludonarrativa.
però jo no la trobo del tot desencertada. Un dels punts del personatge de l'Arthur és que reprodueix la violència perquè accepta les condicions que li ha tocat viure, però no es tracta únicament d'això. La veritat és que la violència pot arribar a ser còmoda, ens pot fer sentir poderosos i donar-nos allò que volem. Si la violència fos únicament desagradable i incòmoda, no costaria tant deixar de recórrer aquesta. A més, l'adrenalina i el frenesí del combat no deixen espai per a càlculs morals. És quan enfundem les armes i observem les conseqüències de la violència que ho entenem. Una filosofia de disseny que no és única de Rockstar. Altres obres com ara Spec Ops: The Line o la saga Hotline Miami també l'han presentada. Red Dead Redemption 2, a través d'una jugabilitat més lenta i premeditada, proposa un apropament íntim amb el nostre personatge i el món que l'envolta. Això es tradueix en l'adopció de mecàniques associades al survival. Per exemple, el nostre personatge disposa de 3 nuclis d'atribut: salut, resistència i Dead Eye. Aquests nuclis es buiden amb el temps i l'única manera d'omplir-los és o bé amb aliments i consumibles o bé dormint i amb un bany calent. I ens convé tenir aquests nuclis al màxim perquè regeneren els atributs més de pressa i, per tant, augmenten les nostres capacitats de supervivència. Això, que explicat així pot semblar gairebé anecdòtic, es torna una rutina i acabem menjant, dormint i banyant-nos de forma regular. Mecànicament, l'Arthur deixa de ser un avatar i esdevé un personatge amb les seves necessitats. Sovint, aquestes necessitats són satisfetes amb diners, i cal dir que al començament els diners escassegen. Com a la vida mateixa, a Red Dead Redemption 2 necessitem diners per a la majoria de coses: el menjar, les armes, l'allotjament o, fins i tot, tallar-nos els cabells. A més, com ja he dit abans, el joc ens anima a invertir en les millores del campament, que són molt cares. Podries intentar fer diners robant i atracant, però t'arrisques a que s'ofereixi una recompensa per tu i els caçarrecompenses podrien aparèixer en qualsevol moment. A més, pagar la teva pròpia recompensa és tan car que segurament costarà més del que has guanyat amb els teus crims. I si amb això no n'hi hagués prou, hi ha missions que acaben en grans recompenses sobre el teu cap, així que has de bregar amb allò que passa a les missions principals durant el joc lliure. El mapa és enorme, i el joc disposa de viatge ràpid, però és car i només es pot fer des d'uns punts concrets al mapa cap a altres punts en concret. No és com, per exemple, a l'Skyrim, en què el viatge ràpid està disponible en qualsevol moment i cap a qualsevol lloc sempre que hi haguem estat abans. Cal dir, però, que no farem servir gaire el viatge ràpid. El món és viu i és molt habitual que, quan anem del punt A al punt B, ens topem amb alguna cosa que faci que ens desviem una estona. A més, a mesura que passa el temps, el mapa canvia. Per exemple, a mesura que avancem a la trama, podem veure com una explotació fustera talla tots els arbres d'una zona o com diversos edificis en obres acaben construïts. El món, però, no és només un aparador bonic en què passen coses. Hi podem interactuar i les nostres decisions poden tenir conseqüències en com aquest món es presenta. I, a diferència de la gran majoria de jocs, les accions del nostre personatge no són abstraccions, succeeixen de forma literal. Cada vegada que ordenem el personatge a recollir uns ingredients, escorcollar un cadàver, cuinar un tònic, netejar una arma o menjar aliments, hi ha una animació d'uns pocs segons que ho mostra. I sovint, interrompre l'animació suposa interrompre també la mecànica. Abans he parlat dels nuclis del personatge i com són d'importants. I si volem augmentar les nostres possibilitats, disposem de potenciadors d'aquests nuclis. Alguns els podem consumir immediatament, com ara els tònics, però els més potents es fan de forma més premeditada, per exemple, cuinant. I per a cuinar mentre campem necessitem caçar, i la caça a Red Dead Redemption 2 és complicada, lenta i tediosa. Només pots carregar un animal gran al cavall i per cada animal que escorxes has de veure una animació d'uns quants segons. A Assassin's Creed Odyssey, per exemple, també podem caçar, però tots els animals donen el mateix recurs i en prémer un botó obtenim directament aquest recurs. Aquí, cada animal té un hàbitat concret i la qualitat de la seva pell i, per tant, els diners que obtindrem per aquesta depenen de si el cacem o no amb l'arma correcta. Així que anar a caçar requereix preparació prèvia. I no només això, sinó que cal ser metòdics i curosos perquè els animals tenen pautes i comportaments que cal conèixer, i la majoria fugiran si noten la nostra presència. Ah, i cal anar en compte amb els depredadors. La filosofia de disseny de Red Dead Redemption 2 és la d'emular un món totalment viu, i això es tradueix també en el nostre mitjà de transport. Els cavalls aquí són pràcticament un altre personatge. Cada cavall té personalitat i una especialitat pròpia en funció de la seva raça. Pot espantar-se, ser ferit i, fins i tot, morir. A més, tenim un nivell d'afinitat amb cada cavall i per a millorar-lo hem de procurar mantenir-los ben alimentats, rentar-los de tant en tant i tractar-los amb cura. El cavall és el mitjà de transport principal del joc, però no està sempre disponible. El podem xiular perquè vingui a recollir-nos, però no és un teletransport.
El cavall ve des del darrer lloc on el vam deixar i hi ha un màxim de distància des del qual pots sentir les nostres xiulades, així que si pretens escapar d'algun lloc a corre cuita, has de procurar deixar-lo a una distància prudent. How long you think we're gonna stick around here for? Not sure. Till we can't, I suppose. Feels like we're starting to get back on our feet, slowly but surely. Just need to keep at it. Pot semblar, i hi ha prou persones que així ho pensen, que l'estructura del gameplay és molt repetitiva. Munteu un campament, comenceu a explorar la zona i a establir contactes, trobeu el que sembla que serà el gran últim treball, aquell que us portarà la vostra anhelada llibertat i, aleshores, tot se'n va a la merda. La gent mor amb dos bàndols, les autoritats venen a caçar-nos i toca fer les maletes i establir un nou campament per a tornar a iniciar el bucle. I bé, precisament aquest és el punt. La banda d'en Dutch van der Linde es passa la vida fugint, sense poder arrelar enlloc, perquè allà on van arrosseguen la seva condemna, el seu estil de vida, allò que no estan disposats a renunciar. Així que això és l'únic que els hi queda. Fugir endavant sense mirar enrere, mentre perden un llençol a cada bugada, fins que ja sigui massa tard. També hi ha qui dirà que la majoria de les missions principals consisteixen a robar, matar i delinquir en general, però, de nou, aquest és precisament el punt. Aquesta és la vida que l'Arthur Morgan i la seva banda han escollit, i les missions secundàries hi són per a garantir certa diversitat temàtica i formal, amb coses que van des d'ajudar un fotògraf naturalista a fer la seva feina fins a simplement tenir una cita. I, de pas, ens presenten els contrastos del protagonista. Però, tot i així, no hi estic d'acord amb que les missions principals siguin repetitives. Fem moltes coses a banda de delinquir. Coses com ara portar un nen a pescar, a anar a caçar bisons, emborratxar-nos amb un amic o, fins i tot, convèncer el nostre cunyat que marxi d'una secta. Okay, there she is. A real city. The future. Un dels primers aspectes que més destaquen de la banda és la seva animadversió cap a la civilització. When the weather breaks, suppose we'll have to keep heading east. East, into all that civilization. Com ja he dit, Red Dead Redemption 2 és un western crepuscular, és a dir, subverteix els fonaments dels westerns clàssics. I si la majoria d'aquests westerns clàssics estaven ambientats a un oest de prats, deserts i canyons amb horitzons llunyans i salvatges, a Red Dead Redemption 2 no només comencem al lloc contrari, a unes muntanyes nevades, sinó que aviat l'única opció que s'obre per als protagonistes és la de fugir cap a l'est, cap a la civilització. Ja des del primer moment, els personatges parlen constantment d'allunyar-se de la civilització i fer via cap a l'oest. L'expansió dels Estats Units cap a la costa del Pacífic va fer que, a ulls de molts, l'oest esdevingués un símbol d'oportunitats, una nova oportunitat a terres verges. L'oest és precisament això per als protagonistes, aquell territori inexplorat i inabastable, aquella terra de promeses on començar de zero. Després d'acordar que el més viable és marxar cap a l'est, la banda descendeix de les muntanyes i arriba a les grans planures americanes. El nou campament s'establirà al mirador de la Ferradura, que està orientat cap a l'oest, així que cada dia finalitza amb el sol posant-se cap a aquella preuada terra de llibertat, tan lluny i alhora tan a prop. Aquesta incursió a les terres de l'est, i lluny d'un desviament puntual, esdevé la norma. A mesura que avancem, l'oest queda més llunyà i inabastable i la situació dels protagonistes cada vegada és més desesperada. Shady Bell, el campament més proper a la ciutat de Saint-Denis, està orientat cap a l'est, i cada matí el sol enlluerna el campament amb un sol tan roent que cega. Una estampa que a mi em recorda el far d'un tren a punt d'embestir-nos. Un avís del mal que s'hi aproxima. No són pocs els que pensen que el tràgic final de la banda de Van der Linde es dona precisament per la seva marxa cap a l'est, que haver continuat en la direcció contrària els hauria salvat, o almenys donat un final molt menys tràgic. Això mateix segurament pensen els protagonistes. Però la veritat és que som a l'any 1899. Fa ja temps que l'oest deixa de ser aquell vast món verge i desconegut. Continua cap a aquesta terra promesa i toparàs amb el Pacífic, a Califòrnia, que cap a l'any 1900 ja comptava amb 1,5 milió d'habitants i ja començava a edificar els seus grans centres urbans. No és que aquell oest de què tant parlen estigui idealitzat, és que ja no existeix. Però és l'excusa que els personatges necessiten, una fugida endavant mentre el seu món s'ensorra a banda i banda. Per als personatges, sobretot per a l'Arthur Morgan, la civilització és un món cruel, violent i despietat.
Un món governat per la llei del més fort i on els dèbils són aixafats pels rics i poderosos. La banda d'en Dutch defuig del món que els envolta, però cal preguntar-se si ho fa per convicció o perquè l'atzar no els ha situat a la part alta de la cadena tròfica. El seu discurs parla de construir una utopia, però actuen com a depredadors. És impossible sostenir un grup de marginats d'aquesta manera, així que esdevé necessari inventar-se aquesta narrativa sobre el passat i la civilització, sobre ser els únics justos a un món corromput. Però què els fa pensar a la banda d'en Dutch que són diferents de la resta de bandes de proscrits? El segle XIX va ser testimoni de com milions de persones van entregar la seva vida a la lluita per un món just i equitatiu, per un món lliure de l'explotació de la classe obrera, del patriarcat, del racisme i el colonialisme. Persones convençudes que l'utopia sí que era possible. En Dutch i la seva banda no són res d'això. La veritat és que no són gaire millors que els opressors i els tirans als quals s'oposen. El seu objectiu últim és el seu propi benefici. L'únic que els separa és un abisme de poders i recursos. Potser els protagonistes no són sants i la seva visió del món està corrompuda, però en part tenen raó. Els Estats Units estan construïts en la violència i l'opressió, en el robatori, el terrorisme i el genocidi. La línia que separa amb dos mons es difumina i és inevitable preguntar-se qui és el salvatge aquí? Les formes de vida indígenes? O l'estat que les extermina i expulsa de les seves terres? El seu rebuig potser és legítim, però quina validesa té de fugir un món tan violent per a fer-ne un de nou en què abracis i exerceixis aquesta mateixa violència? No pots construir un nou món amb les armes del vell. De nou, els indis foren exterminats i expulsats de les seves terres pels Estats Units d'Amèrica i la mateixa banda d'en Dutch utilitza aquests indis i el seu moment més baix pels seus propis interessos. Ho he dit abans, però ho diré de nou. No som els herois d'aquesta història. La història de la banda i del protagonista està inserida dins un conflicte encara més gran: la natura contra la civilització i el món urbà. Ja a començaments del segle XIX, la generació dels romàntics va retratar aquest conflicte a les novel·les i pintures. Per als romàntics, la industrialització i el creixement urbà corrompien l'ésser humà. La natura, com a símbol de la virtut i els orígens, s'alçava com un colós indomable. Molts d'aquests romàntics, davant d'una societat que sentia que els donava l'esquena, van buscar xupluc als vells paratges naturals que els envoltaven. Els protagonistes de Red Dead Redemption 2 veuen directament d'aquesta manera de relacionar-se amb el món. Professen un recel constant per la societat que se'ls ha donat, així que el seu hàbitat es troba a la natura. La major part de la seva vida succeeix allà, gairebé com si fossin una peça més dels ecosistemes que habiten. Amb aquest plantejament, té sentit que l'objectiu de Rockstar sigui que ens sentim còmodes amb la natura. Red Dead Redemption 2 està ple de paratges naturals de tota mena, des d'interminables prats i boscos fins a deserts, pantans i l'alta muntanya. La natura del joc és bella, però també indòmita. El joc ens dona la possibilitat d'acampar, de recol·lectar ingredients per a fabricar recursos i de caçar per alimentar-nos o guanyar diners. Aquestes eines i mecàniques ens ajuden a adaptar-nos i sobreviure al paratge natural, però no de dominar-lo. Això no és un survival on deforestem un bosc sencer per a construir la nostra base. A Red Dead Redemption 2 passarem sessions de joc senceres envoltats de natura, perquè aquesta no només ens proveeix, sinó perquè allà hi trobem la bellesa. És molt habitual aturar-se per admirar les estampes del joc, estampes clarament inspirades en les pintures del romanticisme, sobretot les de l'escola del riu Hudson. Els protagonistes d'aquesta història són profundament romàntics, no només en el seu plantejament i conflictes, sinó en la seva tragèdia. El romàntic és un rebel autodeclarat, un idealista en una lluita inútil contra un món que ni tan sols vol aturar-se a escoltar el que aquest ha de dir. Els romàntics, amb la seva manera d'entendre la vida, es condemnen a la perdició. El destí de la banda de Van der Linde està sentenciat des del primer moment. La mateixa introducció del joc així ho indica. Però, com a bons romàntics, no poden abandonar el seu esforç inútil i autodestructiu, perquè la lluita constant és l'únic que els hi queda. L'Arthur Morgan segurament sigui el personatge més romàntic de tots. La seva personalitat i conflictes estan molt relacionada amb l'heroi byronià. Dit així per Lord Byron, l'autor romàntic per antonomàsia. L'heroi byronià és presentat com un prepotent, cínic i de personalitat esquerpa, sovint solitari o distant. Un personatge profundament sensible, torturat pels seus conflictes interns i que amaga un passat tràgic sota la seva dura façana, capaç de dur a terme actes horribles, però alhora d'entregar-se als seus i a les causes en què creu de la forma més desinteressada possible.
L'heroi byronià desafia les normes preestablertes. Es veu a ell mateix per damunt d'aquestes i de les que les accepten, però amb tanta passió en els seus ideals i amb un món interior tan profund que és impossible no cedir davant del seu magnetisme. Un heroi que, malgrat els dubtes, els conflictes i els obstacles, no trairà els seus principis i farà les coses a la seva manera fins al final, independentment de les conseqüències que pugui tenir per ell mateix. It's your portrait. Make sure you're happy with it. How's this? Perfect. Now, give me a minute. La veritat és que el passat és un dels temes principals del joc, concretament el passat americà. Les fotografies, estampes i cartes que veiem al campament reforcen la idea, a banda de donar-li un refons als personatges, clar. De fet, les pantalles de càrrega i els menús mostren captures del joc en blanc i negre, a mode de fotografia antiga. Ja des dels primers moments, l'obra vol deixar clar que aquesta aventura de cowboys no va únicament de saltar trens i d'emborratxar-te a la cantina, sinó de mirar de forma directa al passat, com qui mira una fotografia. El passat està en boca de tots els personatges, que sovint es lamenten de com de bé anaven les coses abans que tot canviés. A Red Dead Redemption 1 passa el mateix, i el joc ens presenta dos bàndols en conflicte, els que lamenten el pas del temps i els que el celebren, cosa que ens porta a preguntar-nos: de debò va existir aquest passat tan bo? De debò hi ha un abans i un després? Perquè des del punt de vista de qui ha passat tant pel primer com pel segon joc, l'espirall de violència no acaba mai. El futur, ens agradi o no, acaba arribant, però això no vol dir que hàgim d'oblidar d'on venim, no només perquè no ens escau fer-ho, sinó perquè és impossible. Red Dead Redemption 2 ens presenta una societat tan obsessionada amb la idea del progrés que no dedica ni un segon per a mirar enrere i contemplar el seu passat. I fruit d'aquesta situació emergeixen dos tipus de persones, els que estan desesperats per a deixar enrere aquest passat i els que ho estan per a no deixar-lo enrere. Però això no evita que la societat miri endavant i segueixi el seu curs. El futur és inevitable. Com ja he dit, si Red Dead Redemption 1 parla sobre la fi del salvatge oest i la decadència lligada a aquesta fi, Red Dead Redemption 2 qüestiona que els bons temps existissin en primer lloc. Per exemple, aquella baralla de la cantina en si mateixa és un clixé dels westerns, però acaba amb l'Arthur gairebé cometent un assassinat al fang. El salvatge oest no va ser cap lloc idíl·lic, a Rockstar ho tenen clar. En cert punt de la història, l'Arthur es troba un home que ofega les seves penes en alcohol. Aquest es lamenta perquè ho ha perdut tot: la feina, la casa, la família i el respecte. Aquesta situació li és molt similar a l'Arthur. Ell també se sent una relíquia del passat i segurament és el motiu pel qual decideix ajudar-lo quan li demana recuperar uns objectes personals. Però quan l'Arthur recupera aquests objectes, s'adona que aquest vell solitari es dedicava a caçar esclaus per als latifundistes del cotó abans de l'abolició. Hi ha llegats que no mereixen ser recordats, li diu l'Arthur a un home que no mostra cap penediment pels seus pecats. És impossible escapar-se del passat. Tard o d'hora ens haurem d'enfrontar a aquest. A més, el passat no està tan enterrat com pensàvem. Els canvis són un procés, no hi ha un abans i un després clar. I si el discurs oficial diu que als Estats Units l'esclavitud fou abolida definitivament l'any 1865, la realitat és que hi hagué esclaus fins a la primera meitat del segle XX. A una de les missions secundàries, el mateix Arthur Morgan rescata uns esclaus a Saint-Denis. Com ja he dit, Red Dead Redemption 2 és un relat sobre molts temes, però penso que n'hi ha un clarament principal. Aquest es troba al mateix nom de la saga, la redempció. La primera entrega també tracta això. En aquesta, en John Marston s'enfronta al seu passat criminal per intentar donar-li un futur a la seva família. Red Dead Redemption 2 s'apropa a aquesta redempció d'una altra manera. A diferència del primer joc, la història de l'Arthur Morgan no consisteix a la seva sublimació com a heroi. La història de l'Arthur Morgan ens porta pels seus punts més baixos, ens ensenya la seva pitjor cara i els seus actes més horribles i, pel camí, se'ns mostren els seus conflictes interns. A la recta final de la història, l'Arthur Morgan és diagnosticat amb una malaltia terminal. És impossible saber quan li queda exactament de vida, però la seva mort prematura està anunciada. Abans d'arribar a aquest punt, hem passat bona part de la història jugant-nos la vida a tirotejos, duels i atracaments. Segurament l'Arthur portava tota la vida pensant que moriria en un tiroteig de forma sobtada, a mans d'un tirador inesperat.
amb la mort com una punyalada inadvertida per l'esquena. Ara, la mort s'apropa de forma lenta però decidida, mentre el seu cos s'afebleix. Per primera vegada, l'Arthur ha de mirar-se la mort de cara i, durant un temps, ja no hi queda res més que una ombra de l'home que abans fou. És lògic tornar al passat quan no hi ha futur per a tu, així que l'Arthur comença a qüestionar-se tota la seva trajectòria, totes les seves accions i decisions. És aquest l'home que he decidit ser? Es deu preguntar l'Arthur. Serà aquesta la meva aportació al món? No hi ha gaire jocs que decideixin prendre la decisió de matar el seu protagonista, i la majoria de vegades ho fan com a clímax de l'obra. Molt sovint, els videojocs amb mecàniques de combat pretenen fer-nos sentir poderosos i imbatibles, i amb l'Arthur ens hem sentit d'aquesta manera. L'Arthur és un pistoler expert. L'hem vist durant tota la història valent-se dels seus talents i recursos per en sortir-s'hi, i precisament ara tenim aquest home tan imponent i tradicionalment masculí confessant per primera vegada que té por. De nou, no hi ha gaire videojocs que facin això, i no contents amb això, Rockstar no vol desaprofitar aquesta decisió creativa fent d'això un simple moment. El primer Red Dead Redemption té moltes virtuts, però és innegable que si ha transcendit tant és clarament pel seu final. Red Dead Redemption 2 fa allò a què tota seqüela hauria d'aspirar, millorar i expandir les bases de la primera entrega, així que la redempció de l'Arthur no serà el clímax de la història, sinó un viatge en si mateix. Durant aquesta etapa final, el ritme del joc està dividit en dos. Les missions del campament consisteixen principalment a tirotejos i assalts que acaben amb grans matances. El to de les escenes és incòmode i desagradable. Hi ha una innegable sensació de decadència. Tot això té sentit. La banda es troba un dels seus moments més desesperats i erràtics. El seu final ja és qüestió de temps. Les missions secundàries, però, obren una altra perspectiva. Consisteixen a ajudar una vídua a aprendre a sobreviure, pescar i caçar amb un veterà de guerra o ajudar un cap indi a salvar el seu poble. Ens allunyem del campament i el temps sembla aturar-se. Després de passar la major part de la trama del joc cometent crims i fugint de la justícia, el joc ens convida a aturar-nos, a apropar-nos al món d'una forma més contemplativa. Aquests són dels moments més rics del joc i en què els conflictes del personatge més s'exploren. En aquesta recta final, l'Arthur coneix el coronel Monroe, un militar que posa en joc la seva carrera per tal d'ajudar els natius a sobreviure, a la Charlotte Balfour, una vídua de la gran ciutat que ara viu a la natura per a complir el darrer somni del seu difunt marit, en Pluja Cacau, el cap de la reserva índia Wapiti, un home que aguantarà totes les humiliacions i maltractes que calguin per tal que el seu poble no hagi de tornar a patir violència. Tots aquests personatges ajuden a l'Arthur a qüestionar-se la seva trajectòria i principis, a entendre que la nostra posició i circumstàncies no determinen el nostre paper al món, que val la pena arriscar-se i fer renúncies per l'amor, que la veritable fortalesa va de rebutjar la violència i no d'acceptar-la, que sempre hi ha alternativa. I, de nou, si el primer Red Dead Redemption feia que la redempció del personatge fos el clímax de la història, amb un sacrifici heroic en un tiroteig, aquí la redempció del personatge és un viatge agredolç. L'Arthur decideix compensar les víctimes de les seves accions passades i, com caldria esperar, moltes d'aquestes persones l'odien pel que va fer, per arruïnar les seves vides. Quan l'Arthur li perdona els deutes amb la banda a una mare soltera, aquesta li dona les gràcies, però li retreu a l'Arthur no haver-ho fet abans que el seu marit morís intentant pagar els deutes. L'Arthur està decidit a canviar, però això no fa que les seves accions passades desapareguin. La pèrdua i la tragèdia són constants a Red Dead Redemption 2, tant que pot semblar que el seu missatge sigui trist, pessimista i fins i tot cínic. Però si hi ha res que el viatge de l'Arthur ens ensenya és que mai és massa tard per a trencar el cicle, mai és massa tard per a fer el correcte, fins i tot quan sembla que no hi ha marxa enrere, que el món s'enfonsa. Fins i tot quan una malaltia terminal li posa data de caducitat a la teva vida, hi ha temps per a ser millors, hi ha temps per a la redempció. És per això que el mateix joc té l'epíleg, perquè veiem que el sacrifici de l'Arthur no ha estat en va. Com ja he dit al començament del vídeo, quan es parla del llegat de Red Dead Redemption 2 s'acostuma a fer en termes superlatius. Per a molts, aquest és un dels millors videojocs de la història. Jo també ho penso, però cal tenir clar que la qualitat i recepció d'una obra no és absoluta, està lligada al seu context. I aquesta obra arriba un moment en què la indústria dels videojocs està acostumada als estímuls constants i la immediatesa, a les mecàniques com a fi, no com a mitjà, a una proposta jugable que omet les conseqüències i implicacions dels nostres actes en favor de mostrar únicament els resultats immediats. A una indústria en aquest estat, Red Dead Redemption 2 convida a apropar-nos al mitjà de forma més íntima,
a tractar els seus temes amb la cura i respecte que mereixen, a recordar-nos que els videojocs són art i que, com a art, el seu objectiu és transmetre-li un missatge a la humanitat. Els videojocs són mitjans lúdics, així que en la majoria de casos els fem servir per a divertir-nos. La diversió a través de l'emulació de la violència pot ajudar a banalitzar-la. No em refereixo a la típica moralina barata que afirma que jugar al Call of Duty ens tornarà uns sociòpates a tots, però hauríem d'observar amb certa suspicàcia com la majoria dels videojocs representen la guerra i la violència, sobretot tenint en compte que l'exèrcit dels Estats Units es troba darrere del finançament de molts dels shooters més famosos. Amb aquest panorama, trobo més que pertinent reivindicar el valor que hi ha al fet que Red Dead Redemption 2 convidi a reflexionar sobre les conseqüències d'una pràctica tan estesa com ho és la violència. I no només convida a fer-ho, sinó que ho aconsegueix. Almenys a mi, en les 2 vegades que l'he jugat, mai m'ha vingut el rampell d'anar a la ciutat i cometre una massacre, mentre que qualsevol Grand Theft Auto, aquestes massacres són el pa de cada dia. En certa manera, Rockstar també s'ha redimit amb Red Dead Redemption 2. Estem parlant del mateix estudi que va regressar el cinisme i la puerilitat de GTA V després d'assolir la maduresa amb GTA 4. Podrien haver repetit el model. Grand Theft Auto V és el segon videojoc més venut de la història. I és cert que hi ha altres videojocs que ho van fer abans, però mai jocs tan massius com Red Dead Redemption 2. No per res ha estat el que més petjada ha deixat. Podria continuar parlant-ne durant hores, però penso que amb 1 hora de vídeo el missatge ha quedat més que clar. Red Dead Redemption 2 m'ha donat una de les millors experiències que he viscut en cap videojoc i ha canviat la forma en què em relaciono, no només amb els videojocs, sinó amb l'art en general. Jugar-lo és una experiència que li recomanaria absolutament tothom. Així que, per què no tanques el vídeo i ho experimentes tu pel teu compte? Ja. Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, and I've been living too wrong. Cruel, cruel world, I'm gone. This big old world sure got me running round. I heard a voice that said, just settle down.